Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo de Català al Natural. Avui farem un vídeo una mica diferent, que és una volta amb cotxe per Barcelona. Deixaré el mòbil posat de manera que es vegi la carretera, que es vegi el que hi ha davant del cotxe. I això, en faré una petita volteta i us aniré comentant el que veiem. Espero que funcioni i que us agradi. Doncs això, ara sortirem del pàrquing. M'han deixat el cotxe els meus pares, no és el meu cotxe, i jo no en tinc de cotxe. I això, molt amablement me l'han deixat. He deixat el mòbil aquí col·locat amb l'esperança de que s'aguanti bé i vagi gravant tota l'estona el que es veu davant del cotxe. Òbviament jo tinc les dues mans al volant, no vull tenir un accident, però potser hauré d'anar parant per recol·locar-lo perquè em sembla que fàcilment es pot moure una mica amb els sotracs del cotxe i els girs i tot això. Aviam, cap aquí. Doncs sortirem del pàrquing i la meva idea avui és anar cap a la part més baixa de la ciutat, més cap al mar, De fet ja vaig fer un vídeo pel passeig marítim, però no serà per la mateixa zona que vaig gravar en aquell moment. Serà més per carrers on es pugui anar amb el cotxe. Aviam que no vingui ningú. No ve ningú. Molt bé. Doncs això, també espero que el motor del cotxe no se senti molt fort. Espero que no quedi molt soroll de fons del motor del cotxe. I girarem cap aquí a la Gran Via. Aquest carrer, la Gran Via, és un dels carrers no més importants, però sí que és un dels grans carrers que hi ha al mig de Barcelona per poder creuar la ciutat relativament ràpid. Com veieu, és molt ample el carrer i per tant hi ha molts carrils, hi caben molts cotxes i és bastant pràctic per creuar la ciutat, tot i que a vegades òbviament hi ha busos. I avui és dissabte a la tarda, ara són les 4:45 potser, alguna cosa així. I això és plaça Tetuan, aquesta plaça que veieu aquí davant és plaça Tetuan. I ara baixarem pel passeig de Sant Joan cap a baix fins a arribar a l'Arc de Triomf. Venim cap aquí, tenim el semàfor en vermell, esperarem que se'ns posi verd. Jo ara tinc 25 anys i em vaig treure el carnet quan em vaig fer 18, de manera que 7 anys, he conduït 7 anys més o menys. Aquest cotxe és automàtic i jo és el que més he conduït. Sé conduir amb cotxes de marxes, però hi tinc menys pràctica perquè no en porto tan sovint. I com veieu, ara estem baixant pel passeig de Sant Joan i ara estem arribant aquí a l'Arc de Triomf, que és un monument bastant emblemàtic de Barcelona. A la dreta no ho heu vist, però hi ha una tenda de còmics que es diu Norma Còmics, que m'encanta. I qualsevol fricada, com diem aquí, qualsevol cosa així una mica de còmics, videojocs, pòsters, qualsevol cosa que us interessi, en aquesta tenda és un paradís per als que ens agraden aquestes coses. I ara veig que si deixo el mòbil enganxat contra el cotxe, fa una ondulació curiosa en el vídeo per la vibració del motor. Però bé. Molt bé, doncs això, com veieu, és l'Arc de Triomf i ara començarem a baixar pel passeig Lluís Companys. Lluís Companys va ser... Ara encara m'equivocaré. Va ser un president de la Generalitat de Catalunya durant la Segona República, just abans de que Franco, que va ser un dictador que hi va haver a Espanya durant 40 anys, pugés al poder. Per tant, estem parlant dels anys 30, del segle XX, d'acord? I això va ser un president que van afusellar. Franco el va fer afusellar. Això vol dir això, el van matar, com a tanta altra gent durant el franquisme. Això, el van afusellar. I també, espero no equivocar-me, el castell de Montjuïc, que és una de les muntanyes que hi ha a Barcelona. Ara ho veieu? Jo no sé si es veurà o no en el vídeo final, però jo estic veient que està fent una ondulació molt curiosa al vídeo
degut a la vibració del motor del cotxe. I en canvi ara si ho separo ja no. Bé, seguim. I ara arribaríem cap al Parc de la Ciutadella. Aquest edifici que veieu aquí és un museu de zoologia, d'animals dissecats, i aquí a l'esquerra de l'edifici tot això és el Parc de la Ciutadella, que és també un dels parcs més importants de Barcelona, i també hi ha el zoològic. A part del museu de zoologia hi ha el zoo, o zoològic. Molt bé, doncs aquest semàfor ha estat molta estona en vermell, finalment s'ha posat de color verd i ja el podem creuar. I ens en tornem a trobar un altre en vermell. Ara estem baixant cap al passeig del Marquès d'Argenteria, si no m'equivoco, que és el que hi ha més avall, i allà hi ha l'estació de França, que també és una de les estacions més grans de Barcelona, de trens. Potser no de les més grans, en el sentit que, per exemple, a l'estació de Sants hi ha molts més trens que surten constantment, però aquesta estació de França sí que és molt antiga i molt maca per dins, tot i que avui no us la podré ensenyar perquè, òbviament, amb el cotxe no s'hi pot entrar i tampoc podria aparcar per aquí, però això és una estació molt maca. Potser algun dia en algun altre vídeo podré entrar-hi i ensenyar-vos-la. Com veieu, més o menys hi ha gent pel carrer, la gent surt a passejar al cap de setmana sempre, i avui, tot i que el dia no és esplèndid, hi ha uns quants núvols, doncs, com que no plou i no fa excessivament fred, doncs bastanta gent ha sortit a passejar. I aquí sí que ja arribarem a l'estació de França. De fet, aquest edifici que veieu davant a la dreta ja és un lateral de l'estació de França, que vist des d'aquí no és gens maco, i a més a dalt té com una xarxa que li han posat perquè l'estan reparant o li estan fent obres. Però per dins ja us dic que és molt maco, una estació així antiga, una mica estil potser de Harry Potter. No tan anglès, un estil més europeu. Que d'estacions com aquestes ja en queden poques a Barcelona. I això, hem arribat a Marquès d'Argenteria i aquí s'obre, i veieu que hi ha més llum i en general és un carrer molt ample. Aquí a la dreta, no sé si heu vist que hi ha la parada del Bicing. El Bicing és el servei de bicicletes públic de Barcelona, i allà al fons veieu la muntanya que es veu? És Montjuïc, que és la muntanya que us comentava abans on van afusellar el president Companys, que hi ha un castell, i a part hi ha molts parcs, hi ha un jardí botànic, hi ha el cementiri de Barcelona també, així que val molt la pena anar-hi. I aquí, just a l'esquerra meva, que ara no ho veieu vosaltres, hi ha l'entrada principal de l'estació de França. I tota aquesta zona d'aquí, la veritat és que és molt maca, és molt ampla. Els edificis no sé si els podeu veure bé vosaltres, perquè em sembla que està una mica contra llum, però són edificis així d'estil colonial. La veritat, no sóc un expert en arquitectura i no sé com dir-los-hi, però això, un estil potser semblant a colonial. I la veritat és que aquest passeig està molt bé, sobretot ara una mica més endavant, que començarà a haver-hi palmeres també. Bé, si ara no es veu gaire bé, no us preocupeu, perquè a la tornada tindrem el sol d'esquena i es veurà millor, perquè ara mateix el sol ens queda allà davant i em sembla que la imatge quedarà bastant fosca. Com veieu, hi ha bastantes motos també. Òbviament en moto et mous més ràpid per la ciutat i per tant és bastant pràctic tenir-ne una, tot i que òbviament també és molt més perillós que anar amb cotxe. Si hi ha algun petit accident o passa alguna cosa, la moto té les de perdre. I allà a l'esquerra, no sé si ho heu vist, hi ha un cotxet petit molt estrany, hi era abans i no sé ben bé què és. I bé, això, seguim per aquest carrer, crec que encara és el carrer Marquès d'Argenteria, i com veieu doncs és un passeig bastant bonic. A l'esquerra tenim el port, però òbviament no el veieu des d'aquí, però ja estem a primera línia de mar, a l'esquerra ja no hi ha més edificis. Bé, hi ha la Barceloneta, però la Barceloneta és un terreny construït sobre el mar, d'acord? Per tant, realment abans la línia de costa ja era aquí, i aquí hi ha aquesta punxa de la Barceloneta que surt sobre el mar degut a que l'hem construït nosaltres, però originalment no hi era. Us ensenyaré un mapa perquè ho pugueu veure, el que estic dient.
aviat arribarem a l'estàtua de Colom. De fet, ja l'esteu veient allà dalt, Cristòfol Colom assenyalant amb el dit, en teoria assenyalant Amèrica, que és el que va descobrir, tot i que òbviament ja hi havia gent abans que ell a Amèrica, i també em sembla que els vikings hi van arribar abans que ell, però bueno, ja sabeu que es considera que ell va descobrir Amèrica. I no sé si ho heu vist, ara ja no es veu l'estàtua, però està assenyalant cap al mar. Però, òbviament, aquí a Barcelona el mar està cap a l'est i, per tant, no està assenyalant Amèrica, a no ser que donis tota la volta al món. Això és perquè van preferir posar-lo assenyalant cap al mar, no? Amb la idea de sortir a navegar cap al mar, que no pas posar-lo assenyalant cap a terra, per molt que sigui la direcció real cap on hi ha Amèrica. I ara sí que estem arribant ja una mica cap al final de la ciutat, per dir-ho així. Montjuïc és un dels límits de la ciutat, que és aquest turó que veieu aquí al davant, i ja faré la volta en aquesta rotonda d'aquí davant i tornaré cap enrere, de manera que tornarem a veure aquest carrer pel qual he passat i potser amb el sol d'esquena, perquè ara el tenim de cara, amb el sol d'esquena es veurà millor. I després pujaré per les Rambles altre cop cap al centre de la ciutat. Allà davant hi podeu veure un telefèric que va des del port, des de la Barceloneta, fins a dalt a Montjuïc i que està molt bé. Les vistes des de les cabines són impressionants. I aquí davant hi ha el port més de passatgers. Jo sempre que he vingut a agafar algun creuer, algun barco, doncs sempre he vingut aquí. I això, ja estem acabant la volta a la rotonda i ara tiraré cap a l'esquerra, cap a la dreta, perdoneu, giraré a la dreta per tornar a agafar el carrer per on havíem vingut i aviam si no ve ningú i puc canviar de carril, sí que puc canviar de carril i tenim el semàfor en verd. Molt bé. Doncs això és Colom, altre cop la plaça de Colom, i el que faré és pujar per les Rambles fins al centre. Les Rambles, com sabeu, és el carrer on hi va haver l'atemptat del 2017, l'atemptat terrorista. Van agafar una furgoneta i van anar pel mig de les Rambles quan estava ple de turistes i no només turistes, gent d'aquí també. I doncs això, van matar unes quantes persones, per desgràcia, i allà va ser. I ara, de fet, ja hi han posat uns quants pilars perquè no es pugui entrar amb un vehicle a la zona peatonal. Doncs, nois, hem tingut un petit inconvenient i és que no sabia que no es podia pujar per les Rambles. És a dir, sí que es pot pujar, però només vehicles autoritzats i transports públics. Heu vist que davant meu hi havia taxis que sí que han pujat, però jo no podia, i la veritat és que no ho sabia. He hagut de fer la volta enrere i, doncs res, hauré de tornar a pujar per un altre camí, probablement pel carrer Marina. Allà a la dreta, si l'heu vist, hi havia un repartidor de Glovo. Glovo és una empresa que es dedica a repartir menjar, sobretot, no sé si hi ha altres coses a part de menjar, i últimament per Barcelona, mireu, ara passa per allà davant, amb aquella caixa groga a l'esquena, sempre van en bicicleta i amb aquesta caixa groga, i van repartir menjar per la ciutat. I es veu que, pel que diuen, les condicions laborals d'aquest tipus de feines són bastant precàries i bé, és un nou tipus de feina que s'ha posat molt de moda i no sé si és bo o dolent, però la realitat és aquesta. Bé, i com que no hem pogut pujar per les Rambles, pujarem per Via Laietana, que està aquí al costat. Aquí a la dreta podeu veure dues escultures. Hi ha aquesta mena de gamba, aquí a la dreta, o escamarlà, i després aquella més enllà, que és una cara molt abstracta, que amb prou feines se li pot dir cara, però que són curioses. Realment, l'art urbà de Barcelona té la seva gràcia. Bé, just ara per aquí hi ha bastant de trànsit, la veritat, i molesta una mica. Es va molt lent. El carrer pel qual vull pujar està just a l'esquerra, però no puc girar directament cap allà per tal com està muntat aquest creuament de carrers, i per tant he d'anar més endavant, fer la volta a una rotonda i després tornar cap aquí per poder pujar per Via Laietana, com us he dit. I per tant em fan venir cap aquí, em fan venir cap al principi de la Barceloneta, de fet. Aquí a la dreta es pot anar al Mare Magnum, que ara us el posaré en pantalla. El Mare Magnum és un centre comercial construït sobre el mar, que és bastant maco,
I aquí ja començaria la Barceloneta, tot allò, les cases que heu vist a la dreta eren la Barceloneta, i aquest edifici d'aquí antic és el Museu Nacional, el Museu d'Història de Catalunya. I això, just aquests edificis d'aquí a la dreta ja són al principi de la Barceloneta, que com us dic, va ser una zona de terreny construïda sobre el mar. Abans la línia de costa arribava per aquí ja. I jo ara ja giraré cap a l'esquerra per tornar a pujar cap al centre, com us he dit, però si seguís cap allà, no sé si les heu vist al fons, hi ha les dues torres, la Torre Mafre i l'Hotel Ars, que us les vaig ensenyar en un altre vídeo. De fet, en diversos vídeos les he mencionat, i si anéssim cap allà, doncs, tornaríem a la zona aquella de la platja, de les discoteques i tot això. I això, ara justament estem fent la volta a la rotonda que us he dit, és aquesta petita rotonda que tinc aquí a l'esquerra, i ara ja arribarem a Via Laietana i sí que girarem cap a la dreta per pujar cap al centre. Via Laietana és un carrer també bastant ample, bastant concorregut, la veritat, hi ha bastant de trànsit normalment, però amb edificis també així bastant monumentals, de manera que suposo que serà maco veure-ho. Com veieu, aquí davant tinc un parell de taxis. Tots els taxis de Barcelona són d'aquests colors groc i negre, i per tant són bastant fàcils d'identificar, i tenen a dalt una llumeta verda, que si està encesa vol dir que estan disponibles, i si no està encesa doncs vol dir que ja porten algú o que no els interessa agafar ningú, i per tant, per molt que aixequis la mà i els intentis parar, no pararan. I ara ja hem agafat Via Laietana, com us he dit, estem pujant altre cop cap al centre i ja acabarem el tour d'avui. I vosaltres no ho veureu des d'aquí, però a l'esquerra hi ha la catedral de Barcelona i tota una plaça, i a partir de la catedral també es pot baixar ja cap a la plaça de Sant Jaume, que és on hi ha l'Ajuntament de Barcelona i el Palau de la Generalitat. I ara sí que ja estem arribant al centre de Barcelona de debò. Ara pujarem per aquí a la dreta cap a plaça Urquinaona i ja doncs m'aproparé altre cop cap al pàrquing dels meus pares, on deixaré el cotxe. Com veieu, aquests carrers són bastant estrets i transitats, i abans tenia un autobús bastant a prop que m'ha fet patir una mica. I bé, nois, ara he aprofitat que hi havia un semàfor en vermell per canviar la càmera. Ara m'esteu veient a mi. No miro la càmera, òbviament, perquè he de mirar endavant, però sí que ja em despedeixo. El tour s'acabarà aquí. Espero que us hagi agradat. Si és així, puc fer altres cops aquest tipus de vídeo per altres zones de Barcelona, o fins i tot fora de Barcelona, quan es pugui sortir, perquè ara mateix tenim el confinament comarcal, que vol dir que això, que es pot sortir de la ciutat però només dins de la comarca de Barcelona, i per tant doncs això no serveix de gaire perquè la comarca de Barcelona és poc més que Barcelona en si, però espero d'aquí unes setmanes o mesos doncs poder sortir altre cop més lluny i poder fer algun vídeo per allà. Doncs apa, això ha estat tot. Com dic sempre, deixeu un like, subscriviu-vos si no ho esteu, aneu a mirar l'Instagram de Català al Natural, que allà doncs hi vaig penjant altres cosetes de tant en tant, i ens veiem al proper vídeo. Apa! Ciao!